Hola, us parlo des del gimnàs. Què em sentiu? Atenció! Us parlo des del gimnàs! Ara! La locució prepositiva des de s'escriu sempre separada. La forma des de junta no existeix. Aquesta preposició ens indica el punt de l'espai on comença a comptar-se una distància o un període de temps. Des d'aquí fins aquí. Des de pot indicar un punt a l'espai on comença a comptar-se un període de temps. Des del 30 de juliol fins al 30 d'agost faré vacances. Un punt en l'espai on comença a comptar-se una distància. Aniré a peu des de casa fins a l'estació. O un punt de vista d'una realitat. T'ho dic des de la meva experiència. El des de també es fa servir per introduir el primer element d'un conjunt ampli que es pren en consideració. Per exemple, quan diem la Rita agafa totes les feines que li surten, des de fer classes de repàs fins a netejar cotxes. Compte, quan tenim un que, no hem d'escriure des de que, sinó des que. Per exemple, des que la vaig conèixer, no me l'he tret del cap. Sovint podrem substituir aquest des de per d'ençà. D'ençà que la vaig conèixer, no me l'he tret del cap, la pinya. I si aquest des de va seguit d'una paraula que comença amb vocal o h i vocal, s'apostrofa segons les normes d'apostrofació. Per exemple, diem i escrivim des d'aquí. Si va seguit dels articles masculins el o els, direm i escriurem des del o des dels. Per exemple, des del pont o des dels anys 80. De vegades podem trobar la preposició composta des de, seguida del nom d'una entitat, institució o empresa, per indicar qui és el responsable d'una acció. Per exemple, des de la direcció del centre us desitgem bones festes. Oh, mireu, m'han enviat una postal des de Londres. A veure què hi diu. Diu, i ara us he de demanar que reescriviu les següents frases utilitzant des de o des que. A veure si ho feu bé. Atenció, perquè hi ha més d'una possible solució. D'ençà que vaig trobar feina, he pogut anar a viure sol. Ahir no volia veure ningú. Avui tampoc. El període d'entrega comença avui i s'acaba el dia 14. D'ençà que va sortir de l'hospital, ha millorat molt. Espero que us hagi anat bé l'activitat. Us ho dic des del cor. Des del escrit separat. Us deixo amb alguns dels resultats correctes. Des que vaig trobar feina, he pogut anar a viure sol. Des d'ahir que no vol veure ningú. Des d'avui i fins al dia 14 es pot fer l'entrega. Des que va sortir de l'hospital, ha millorat molt.